El sistema de la bicicleta pública, que és una idea que va calar molt en la ciutadania, que va ser molt ben acollida en aquells primers mesos en els que se va implantar, després ha patit molt, i això és de veres, i hem de reconèixer que va patir en la legislatura passada i que en la nostra legislatura també ha patit. I el primer és dir la veritat i dir que efectivament ens enfrontàvem a un altre problema que havíem de solucionar, un servei també molt deficitari. En la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia nosaltres no podem cobrir les grans despeses, tenen que anar seguint els serveis sostenibles i tenien que buscar també aquesta fórmula que fera que el servei de la bicicleta fora rentable per a una empresa i que l'Ajuntament no tinguera que posar diners. I també ho hem aconseguit. Hem unit el contracte de la bicicleta pública amb el dels espais publicitaris en via pública. Amb això creiem que la nova empresa tindrà rentabilitat perquè rebrà diners també per als espais publicitaris i per tant podrà invertir en el servei de la bici, que és el que ara l'Ajuntament de Gandia no podia fer.